Els agents de Medi Ambient investiguen damunt el terreny l'incendi del Coll de Silla. Es troben a una zona molt pròxima al punt on es va originar el foc, que cremà 80 hectàrees, però encara no han trobat el metre quadrat que els duria a trobar-ne les causes. En aquest cas es complica per les circumstàncies en què es va produir l'incendi. Va començar a les 9 del vespre, per tant, no hi va haver cap persona que pogués dedicar-se a investigació des del primer moment, però sí que s'ha intentat pues, saber mitjançant la fotografia, mitjançant intentar trobar allà on va ser una àrea d'inici. La forma com va cremar la vegetació és una de les pistes que els guia cap al punt exacte, tot i que des del Seprona apunten directament a un curtcircuit a una torre elèctrica de Gesa, els agents de Medi Ambient segueixen investigant. És molt complicat, degut a la velocitat que va dur l'incendi, no ha deixat vestigis de cap classe, per tant, és molt difícil trobar el punt d'inici i mos durà molta de feina, però estem amb això, no se descarten cap possibilitat, se va parlar en principi d'una línia elèctrica, no se descarta, però tampoc se descarten altres possibilitats de que hagi estat d'una altra cosa. Fer un informe ben exhaustiu, diuen, és imprescindible per tirar endavant qualsevol acció judicial contra les persones que hagin pogut provocar el foc.